se ha propuesto de fer una reunió entre centres educatius i AFES per poder traslladar d'alguna forma la nostra postura a les AFES i en la mesura que pugueu estar d'acord demanar-vos el vostre suport. Demanar-vos que analitzeu les nostres reivindicacions, la nostra problemàtica i també que ens donem suport si és possible. Aleshores, en principi el que hem pensat és fer una primera ronda en la qual els diferents centres han vingut representats dels diferents centres, la major part de Xàtiva, però crec que ha vingut també d'alguns centres de la comarca, també ha vingut gent en Merce. Entonces, que expliquen una mica cadascú la problemàtica que tenen en el seu centre i després fer una segona ronda en la qual parlen els representants de les AFES, a veure què en penseu, i ja finalment la proposta seria, si més o menys hi ha una afinitat, hi ha una confluència, pensar en mesures concretes que podem portar a terme. Aleshores, si voleu, com que hi haurà moltes coses que repetiran, haveu vist que us ha passat per així una infografia que s'ha preparat en la qual resumeixen les mancances que té cada centre. Tingueu la informació, però el que he pensat és això, ara comentar algunes de cada centre, no podem comentar-les totes, però sí donar algunes pinzellades per a que entengueu de forma més concreta en què consisteixen. Sembla que la idea és que ja es cansarà, però dona la sensació que la cosa va increixent. Jo, cada vegada que sent parlar a la consellera o al senyor Maquebo, pareix que estiguen llançant bidons de gasolina sobre la foguera. No és com diguem el següent. Ahir estàvem en conselleria, a les 5 de la vesprada, i quan va acabar en 10 minuts la reunió, jo de veres que estava com sobre història, però pareixia que anem a prendre la Bastilla. I la conselleria, perquè és com anar a morir més la cosa. I la prova és això, cada acte que convoquem, cada activitat té això. Per exemple, per destacar, ja sabeu que com és Xàtiva, tenim les nostres aules desclimatitzades, que estem sobre el primer pis i dalt tenim un sostre ras, que passa moltíssima calor. Després, en quant a substitucions, per posar un exemple, van vindre la baixa d'una companya el 4 de maig i no va ser substituïda no fins a la setmana que van tornar de Pasqua, no, l'altra, la següent. Més o menys. I, bueno, també tenim l'educadora compartida, l'administrativa també és parcial, i després, un dels problemes que tindríem més greus és la falta de personal de suport a la inclusió. Tinguem un gran nombre d'alumnat i necessitats educatives especials i n'hi ha xiquets que no reben l'atenció, altres que no la reben en la intensitat que es portava. I és molt agobiant com a especialista no poder arribar a tots, no? Ho he dit en el grup, no? I sobretot per als companys que estan en les tutories, molt difícil atendre a tota la diversitat dels grups tan diversos. I després també en la infografia no està, però tinguem un col·le de doble línia, que sempre hi ha classes. Aleshores venen molts alumnes nouvinguts i moltes vegades també hem sentit molt desbordats, els nanos que arriben que no estan sincronitzats, no coneixen la llengua, i aleshores es fa molt difícil arribar a tots i atendre dos penals. Només tenim una hora de PP, per a tots. Però un col·legi de doble línia, aleshores és impossible. Fa 3 anys, quan hi ha les eleccions, va haver un canvi de govern, recorda que tenia un grup de segon de batxillerat que era de 10 alumnes. I els altres grups estaven més o menys en uns 20 i pocs. I després el que va passar l'any següent és que ja, aquest mateix any que tenia aquest grup de 10 alumnes, tenia també, en primer de batxillerat tenia, jo doncs filosofia, tenia 4 grups d'uns 30 alumnes. En total sumaven 120 alumnes. Doncs aquests 120 alumnes que estaven repartits en 4 grups, a l'any següent van passar a estar repartits en 3 grups. A la qual cosa aparegueren 3 grups de segon de batxillerat de 35 alumnes, 2 i un de 36. I el grup de 36 estava per damunt de la llei. I les famílies se van queixar
no passa res. Cal recordar que les aules del Semarro estan pensades per la ràtio que venia de que eren uns 25 alumnes, ens poden caber perfectament 28, 30 ja estan molt ajustats. Clar, en 35 alumnes, l'any passat, pràcticament des de finals de maig fins a principis de l'entrat juny, quasi que se desmanyava un alumne cada dia. I crec que dos se van desmanyar el mateix dia, que no sé si van arribar a tres, no sé per si estan els companys, en fi. Era una cosa exagerada per la calor. A partir de les 10 i alguna cosa, hi havia aules que ja estaven clarament per damunt dels 27 graus, estaven a 30 graus o més, i vam arribar a 33, 34, no sé, coses molt exagerades. És més difícil de solucionar, les necessitats que tenen també és més difícil de solucionar perquè tenen massa alumnes. I estan havent un gran nombre d'augment d'intents de suïcidi, d'autolesions. Li vull passar la paraula a l'Ester, que t'acompanya d'orientació, per si vol comentar una mica. Ahora resta yo, orientadora educativa en Utah, d'Estudi. Siguem el col·lectiu oblidat. La veritat és que ho he de dir, ho sé molt, però és el moment en què tinc que dir que és el col·lectiu oblidat, perquè en ningú lloc ens ha nombrat, i he de dir que crec que siguem el pilar que sustenta un centre educatiu. Famílies, esteu així, perquè atenem la salut mental dels vostres fills i filles, perquè atenem els alumnes amb necessitats educatives de tot tipus, especials i no tan especials, perquè atenem tota la diversitat, atenem la gent que ve de fora sí a tenir una vida nova, atenem l'alumnat amb desavantatge socioeconòmica, sociocultural, immersió lingüística, fem de tot, un muntó de funcions, un muntó de burocràcia també, i hem sigut en esta vaga la olvidada. Tenim obert 35 documents previs. Un previ vol dir un document que des de l'institut, des de la direcció s'obri perquè hi ha un problema greu de salut mental. Tenim, per exemple, el primer de l'ESO, un PT que atén a 24 alumnes, amb un total, vegem un poquet tots els informes i vegem el nivell d'intensitat, les que correspon, missen una missa de 80 hores i, senyor, ho veu, com un PT va tenir tota aquesta diversitat? De quina manera? Doncs, com la nostra companya. Bueno, estar en el libro 24, ya venimos del 3, a estar en el 21, imposible, priorizar. Prioritzem la salut mental de nostres xiques, clar, evidentment. Siguem psicòlegs clínics. Per què siguem psicòlegs clínics? Com està la salut mental? Com està la salut mental? Com està la búsqueda? Com està la búsqueda? No podem, les combinacions són, vull dir, impossibles. No ho sé què vull dir, però tot l'any no s'han coordinat en salut mental. I els nostres alumnes estan en el nostre centre. Ens arriba molt d'alumnat que és vera. Què passa? Que ens arriben a les aules, però sense recursos sense res. Aleshores, què passa? Que diguem a la web, els poden fer, no es pot fer la inclusió perquè no n'hi ha prou de personal, i els que tinguem en les aules no es podem atendre com toca perquè tampoc tinguem l'alumnat de PT i AL necessari. Què fem moltes vegades? Quan vegem de pràctiques, intentem posar-los en les classes que n'hi ha més problemes, bàsicament perquè ens ajuden. Són classes molt nombroses, abans de tenir 25, moltes vegades en 25 en TEA, i a banda els altres xiquets que tens, perquè tens diferents xiquets. L'últim que ens va passar, ho comenten, per exemple, es va demanar l'orientador, perquè també el tema de l'orientador, nosaltres tinguem dos orientadors. Un que ve de l'Ajuntament i l'altre que la tinguem en plantilla. Què passa? Que moltes vegades no pot atendre a tota la gent. Què passa? Es va demanar a un xiquet que tinguem un xiquet que té escolta i la solució que ens van donar és
un llistat en tota la gent habilitada de PT, fer les hores i cobrir. Entre elles, jo, per exemple, jo tinc habilitació de PT, jo porto una tutoria, jo estic en un primer de primària, i a banda d'entrar a la web perquè les companyes de la web puguen fer les seues hores de lliure disposició, a banda, he de cobrir l'horari d'un altre xiquet per a que no s'escape, perquè, clar, el tema és que si el xiquet se'n va, la tutora no pot pegar darrere, a les de 25. És a dir, tenim així, entre el que estem, la solució és moltíssima. Pero es verdad que las necesidades nos están limitando. Entonces, sabéis que me preocupa porque yo, por ejemplo, sé cosas de refuerzo en el jardín, pero voy por las aulas y también por primera cuando soy de coordinadora de bienestar y protección antes de la convivencia. Entonces, sí que me preocupa pues eso, el ver que mis compañeras veo, pues eso, la verdad, desbordada. Y ese sufrimiento que dices, sí. La motivación es la que la motivación, la motivación que te mantiene, pero realmente faltan manos. Y al final dices, con qué poquito a veces que te salido un poquito muy grupo y dices, con qué poquito, a veces este poquito vale a caminar un poquito más, a avanzar. Pero eso no se mantiene después en el que luego las instituciones vale, pues van mejoradas. Cuando llega el mes de marzo, nada. Centre integrat en FP, són cicles formatius. Tinc una voluntat de servir un poc diferent d'algun de vosaltres, però bueno, la ràdio és més elevada del que toca. Desdoblaments ens costa molt, que poden desdoblaments de l'FP, per a la gent que no ho conega és perquè nosaltres tenim moltíssimes hores en tallers, laboratoris, nosaltres tenim electricitat, mecànica, rajos, laboratori, que necessites ajuda d'un altre company, la codocència, per a treballar en un número d'alumnes un poc menor per a poder treballar d'una manera bé. Que ens donen els desdoblaments és una odissea cada any, sembla que sempre te ho van a llevar, que han vingut les retallades en algunes famílies. Nosaltres vam començar ja a concentrar-nos una prova de la conselleria en juliol perquè ens havien retallat a moltes famílies els cicles, no? I bé, no era suficient que enguany ens han retallat 85 cicles a tot el País Valencià. Si això vols dir 85 cicles, pot ser que no vols dir res perquè és un cicle així en este poble, un cicle allà en l'altre, no? Però si tenim una visió global, cada cicle té 2 cursos i cada curs pot albergar fins a 30 places. Estem parlant de 8.500 persones que no van a poder estudiar un cicle de formació professional. Era publicitat. 36 famílies professionals de fusta, cuina, hostaleria. Saber en quina família ens han retallat més els cicles? No. Serveis a la comunitat. Ens han retallat en concret 16 cicles formatius, el que més han retallat és a la perspectiva en igualtat de gènere. Ens han retallat 7 cicles. Jo soc tutora de segon de promoció en igualtat de gènere, que és una professió que ha d'estar en els serveis públics i en les empreses privades per a fer les proves d'igualtat. Ens han retallat 7 cicles. Jo actualment estic coordinant 37 alumnes en semipresencials a distància. 37 alumnes de tot el País Valencià que han vist com han retallat el seu cicle a prop de casa i han vingut a cursar-lo a Xàtiva perquè és semipresencial, això mateix. Aleshores, si han tancat 8 cicles o 7 cicles més, tindrem a l'any que ve fins que es podrem rebentar la xifra d'alumnat que necessitarà acabar el cicle en algun lloc. Perquè tingueu clar, no ens lleven cicles perquè no tinguem matrícula, no és cert. Ens lleven cicles perquè els lleven a la pública i els donen a la privada. Per a que tot el món no tinga clar, estudiar en l'Institut de la Costera val 3,84 € a l'any. I estudiar en un centre privat que Conselleria li dona els diners per a que ho tinguen, estem parlant del voltant de 3.000, 4.000, 5.000 fins a 12.000 euros anuals. Quan no hi ha classes en la pública, la gent ha d'anar a la privada i quan hi ha servicis. Però estudiar en el cicle de la Costera i en molts centres
l'FP costa 3,84 €. De fet, el juliol de l'any passat que ja havien hagut retallades, hi havia acadèmies privades a les portes de l'institut nostre donant a la gent que eixia, per si no havia entrat a la costera perquè poguera duixar-se. Países de 15 dies i no ha sigut cap oberta. També ha tingut un permís de matrimoni que estava des de acceptat i era ràpid i no va portar a ningú. Després, a les infraestructures, tinguem una cornisa des d'abans de pandèmia que cauen les primers a un pati que tinguem secundaris. Però bueno, l'utilitzaven. Com n'hi ha perill, no es pot utilitzar. Aleshores, allí no ve a veure ningú, n'hi ha un testig per veure si passa res, però el testig ningú ve a veure si després de més. No tinguem gimnàs, és una reivindicació que tinguem perquè al final el professor d'educació física acaba fent l'educació física quan plou i enguany ha plogut molt en la sala de psico que està esportius. I és una aula, Aquesta és una de les reivindicacions més grans que tinguem. I tenim un terreny al costat que és perfectament per fer un gimnàs. Després, pel que fa a infraestructures, clar, nosaltres estem en el casc antic. N'hi ha molt de pas d'aigua en el que això suposa de solsides. El pis del nostre pati està per a que el revisen i que el vegin. I després, ja per acabar, la caldera venen a revisar-la, l'Ajuntament fa el manteniment, però cada 3 per 4 se n'és l'aigua. I les peces de la caldera estan obsoletes, no n'hi ha ja canvis. O sigui, hi faltaria una inversió per canviar la caldera. N'hi ha classes que estem a 28 graus en febrer i n'hi ha classes que estem en mitja, perquè la caldera no funciona. No, que no funciona bé, va molt desigual. Venen l'arreglen, però són patxes perquè no va. Una de les nouvinguts està sent una vestimenta, les classes estan sobresaturades de persones nouvingudes, fa 2 setmanes han vingut 3 famílies en diversos xiquets. I després jo vull parlar d'algo que jo sé que en la votació del sindicat s'ha quedat prou relegada, però que a mi jo la vaig votar la primera i que no se vaig a dir. Crec que el tema del valencià és molt important i per a mi ha sigut un punt abans i després d'esta conselleria. Tots sabem que les retallades en el valencià van començar abans, però l'actitud d'ara és impresentable. Vull dir, és que ja és un veto que ja dona hasta per pensar que és una mania personal o no sé què passa, quan és algo molt natural i que hem de viure amb naturalitat. Nosaltres ja som. Part de l'Escola Especial d'Idiomes de Xàtiva, que també són un col·lectiu que sol quedar prou relegat, i molta gent no coneix les escoles oficials d'idiomes, són règim especial, no són un ensenyament obligatori, aleshores ens quedem com moltes vegades fora també d'aixòs punts de reivindicacions. En el nostre cas ens passa un poc com en l'AFP, les nostres retallades van començar abans. Les nostres retallades fortes van arribar fa 2 anys, quan en les escoles oficials més grans, en el nostre cas no es va afectar tant, però en les més grans, a Idia, 4 carreres, en Castelló, en Alacant, van retallar grups d'una manera brutal, sobretot a les llengües minoritàries, i hi ha molt de professorat se'n van a la carrer i sobretot també el que estem parlant ara és la mancança de creixement, és a dir, no ens deixem créixer. Ens van oferir fa uns anys l'italià, d'acord, podeu posar l'italià, però heu de retallar dels grups, aleshores tenim molta demanda, per exemple, de l'alumnat de francès des de fa molt de temps de poder accedir a nivells superiors i és impossible, perquè si no ens ofereixen més grups, no ens ofereixen més oferta i si l'alumnat no pot continuar estudiant. Això d'aquesta banda. Nosaltres a nivell d'infraestructures tenim molta sort. No sé si conegueu l'escola, que l'estiu sí que té molta calor, però les aules tenim aires condicionats, tenim gas, tenim caldera i som unes afortunades en aquest sentit. L'únic és que quan plou, allò sí que pareixen les casades de Niagara. Tenim moltes goteres, tenim unes esquerdes, en un expedient posat des de fa molts anys a Conselleria, pel qual no hem tingut resposta. Ens ignoren, simplement.
Després, tornant a les retallades, fa 2 anys també es va implantar la nova ordre de plantilles i ahir l'equip directiu sobretot ens va veure molt afectats. Érem 6 membres de l'equip directiu, hem passat a ser-ne 3. Tinguem el projecte Erasmus que portarem davant, que això és una feina molt gran, és una feina enorme, sempre que porteu un projecte Erasmus i ho sabreu. I a més, som un centre que estem oberts 12 hores, de 9 del matí a 9 de la nit. Centres de secundària que tenen torn de matí, que tenen torn de vesprada, tenen un segon cap d'estudis per normativa per a aquest torn de vesprada. Nosaltres no. Les 3 personetes que estem en l'equip directiu hem d'apanyar-nos per a poder estar de matí i de vesprada, el qual fa que els procediments d'associació siga impossible per a nosaltres. I també patim la falta de cobertura de les substitucions. Enguany no ha sigut el cas, sí que va haver una mitja jornada que va tardar un mes en cobrir-se, però altres anys sí que han hagut places que no s'han tardat en cobrir-se 2-3 mesos i ahir el problema que tenim nosaltres és que quan l'alumnat ve de manera voluntària hi ha moltes queixes, hi ha moltes baixes de matrícula i això també influïx en no podem donar una bona oferta, donem una mala imatge perquè és que no cobriu, no podem anar a classe i d'altra manera que cau en nosaltres la responsabilitat, cau en responsabilitats de conselleria perquè no ofereix aquestes places en les adjudicacions. Hi ha alumnes que se queden mesos sense poder assistir a classes, que és el problema que tenim tots, però nosaltres també estem així. És una realitat molt diferent, sabem que som unes privilegiades dins d'aquest context, estos dies de reivindicacions és molt interessant parlar amb gent que esteu en infantil, que esteu en primària, que esteu a secundària, en FP i escoltar tot el que tingueu i apreciem el que tenim nosaltres en el nostre centre i creiem que s'ha de lluitar també perquè vosaltres necessiteu, no per les mancances que tenim nosaltres, sinó col·lectivament. Jo soc la directora professional de Matí de Vivers, és el primer any com a directora i sí que és de veres que un punt molt important és el de burocràcia, del qual jo, com a cap d'estudis que havia estat abans, sabia, però fins que no està tenint lloc no ho vull dir. Després també, jo en el meu col·le vaig tenir un problema de ràtio i sabeu per què? Perquè el nostre col·le sí que no volen vindre, les famílies no volen portar tots els xiquets allí, perquè no sé si ho passat per davant, però el nostre centre pareixia un magatzem, però això ja fa de molts anys. Fa més de 60 anys que es va crear aquest centre i jo crec que no s'ha fet mai res en ell, perquè van ser les famílies i els mestres els que van arromangar i van pintar la façana per a que portara que era un centre educatiu. I això és fora. Si en 3 dies se m'acaben les soles, la calefacció no va. I no han pogut fer una jornada de portes obertes en condicions per vergonya. Però perquè n'hi ha un mal manteniment també. No se fa res en el centre. I les famílies ho saben. I clar, hem tingut que fer una jornada de portes obertes en el pati. Per tallers en el pati, perquè si entraven dins, famílies no anaven a portar els xiquets. I això és el més important que passa amb Matí de Vivers. A part de nosaltres, també hi ha altres companys del nostre centre, per exemple està Laura també, que és d'anglès, i el tema dels auxiliars de conversa que ara el curs que ve també és un punt important, que també és un referent important per als xiquets, per donar-les a lo millor una part més pràctica de la llengua i una altra persona de reforç en una llengua estrangera i pareix que també estan en perill de desaparèixer per al curs que ve. Aquí no també podem és una figura que per a nosaltres era molt important. De fet, aquestes parts obertes també és un reclam per a les famílies saber que n'hi ha un personal adient més per a aquesta llengua estrangera i poder donar una millora als nostres alumnes. Estic d'acord amb Laura, sí que és de veres que el nostre és un centre d'una línia, estic jo sols com a orientadora, però sí que és de veres que la diversitat d'alumnat a voltes també ens desborda, perquè igual no pots donar-li, necessiten molta atenció, el que dius, a nivell emocional, a nivell són famílies
pues, en una motxilla darrere pues, molt gran i necessites molt de temps, invertir molt de temps en aquestes famílies. Però bueno, continuarem lluitant i... No sé, que aún començar estic molt enfadada. Sobretot, mire, el valencià dolós, l'estador del valencià ens ha fet molt de mal, perquè són de 2 línies. I per un vot d'una família soles en 3 anys tenim una aula en castellà i una en valencià. Una aula amb 20 alumnes que se'n van tenir que armar fora i l'altra que es va quedar en 10. Entre teatrals ens han llevat autonomia pedagògica totalment. Perquè estic molt estressada. Sí, això ho tenia que dir, és que m'he enfadada. I després, la inclusió. Quan vaig arribar a Teresa Coloma fa 8 anys n'hi havia una alumna en ESE. Ara s'ha multiplicat per 10. I els volem en el col·le. I som part de l'escola. I ens fan millores tots i totes, però els volem en els recursos que toquen. Molt bé. Teníem 2 mestres d'AL, i enguany tinguem mitja, perquè no sé quant tinguem més necessitats que l'any passat, i ens han llevat una mestra i mitja. No ho entenem. Després, les meves companyes, malauradament este curs estic de baixa, i el meu company directiu han tingut que fer ells dos tota la feina, i la persona per compensació de càrrec directiu va vindre en març. Març. I ells van quedar desplaçats, però ja... Mesquita és una realitat on les companyes del PP molt diferent també, la que conegueu vosaltres. I bueno, la principal reivindicació, si llegim notícies, sabeu que tinguem un centre per construir en diferents casuístiques que han passat, en què arribem ahir. I el nostre alumnat és més vulnerable, tenim una falta d'ombra. És veritat que estem estudiant un poc la normativa de conselleria a nivell d'ombres i és molt limitant també per als centres educatius. És una cosa que també caldria calibrar un poc. Després també volia parlar de les condicions que nosaltres com a centre d'educació especial tenim al nostre alumnat. És un alumnat molt vulnerable, amb dificultats mèdiques importants, i la calor és posat extrema perquè és extrema. De fet ja ho és, si coneixeu el centre, sabeu que l'ala de dalt, conforme entres, t'aterris al moll ja directament. És una cosa molt exagerada. Per tant, són coses que han de tindre en compte. Com a centre d'educació especial, per la singularitat que suposa el nostre centre, per a conselleria, Esther ha parlat d'invisibles, nosaltres som molt invisibles, no se'ns té en compte a nivell de currículum, a nivell de projectes globals. Hem de preguntar, però ens podem adherir? Sí, però després t'arriba el material i dius, bueno, vaig a fer el que puga perquè no s'acaba d'acoplar res a nosaltres. Però és veritat que no ens tenen en compte en moltíssimes coses. I després jo soc orientadora i sí que puc dir-vos que he visitat molts dels vostres centres perquè per burocràcia i per conforme estan els protocols ens toca visitar-los. I és molt frustrant com a professional i com a mare de l'educació pública tornar al teu centre i dir quina pena, o un professional que veus supervàlid i que està fent-ho molt bé, i no pot. Vull dir, no se li pot plorar, però perquè té dignitat, no per res, perquè la cosa és per plorar. I tornem al centre i dic, joli, que mal està la cosa i personetes que podrien estar en centres ordinaris i beneficiant-se d'un context totalment enriquit han de vindre a centres amb entorns restringits i limitants perquè no s'han dit l'atenció que tenen. Només per acabar, només vull dir, ja que el quòrum és gran, hi ha molta gent, Esther ha parlat de que les orientadores han sigut una de les grans oblidades. No podem respondre a totes les orientadores, però també cal remarcar que va canviar el model d'orientació fa uns anys ja, l'antic govern, i els nostres drets laborals els van veure afectats. Crec que això també ha de tindre tots constància, que en el seu moment se va lluitar molt, el col·lectiu d'orientadores, i no se mos va potser recolzar el que tocava, però són coses que també hem de tenir en compte. Empatitze al 100% i ens solidaritzem amb la resta de centres educatius de Xàtiva. Les necessitats, les retallades que van minvant poquet a poquet en totes les escoles i tots els centres, i al final tot va suplint-se per la bona voluntat de plantilles, dels equips directius
I jo sempre parlo de que estem nosaltres amb el nostre temps familiar, personal, amb esforços molt importants, buscant finançament al final de participar en un projecte, perquè és insuficient els nivells de funcionament de cervell, però al final partís de la generositat nostra, d'acte, jo al final parlo que és un acte de generositat i estem suplint nosaltres totes aquestes carències que té l'administració. Però mai havíem tingut aquest nombre d'alumnat. Vull dir, estem en un nombre d'alumnat insostenible, en una falta d'edifici de l'Abril el conegut tots, a nivell de climatització, ara sí que és veritat que, vull dir, l'Ajuntament ha estat en la mesura del que ha pogut, i ara estem en una reforma que finalment crec que podem tindre unes millores que gràcies a l'Ajuntament se va poder rescatar el camp que teníem. Però al final és remar i al final també tot això repercuteix en la moral i en l'energia dels equips i no és sostenible. No és sostenible. El tema de la llengua i tot això el que suposa. Suposa realment, sobretot en l'escola pública, fer guetos. Fer guetos directament. Perquè això suposa que per un vot, per 2 vots, hi hagi un grup que després moltes famílies que han votat això no volen anar al gueto. Qui va a aquest grup de castellà? No vinguts, migrants. Tot això que dificulta, això suposa que estem després tot el mes de juliol i un directiu, Departament d'Orientació, en el poquet de recursos que tinguem, fent malabars, fent números, a veure com atenem aquesta diversitat que ens encanta, però clar, la volem atendre en recursos, amb personal i amb una reducció de ràtio, perquè si no, això és fantasia, no, és impossible. Ara les ràtios augmentar això de 30 i en batxillerat de 35 per al curs que ve. Potser les famílies que a primera poden pensar, la classe no finien 23 o 24 o 28, però és perquè tots els recursos que tenim del centre per a grans laboratoris, per a fer desdoblaments de llengües, per a atendre nouvinguts, tots els recursos d'hores que ens donen de diferents opcions que tenim per atendre l'alumnat, els utilitzem per a desdoblar 24 grups a 30 fent 5 a 24 i en batxiller de 38 posem a 28. Però clar, estan millor, nosaltres pensem que és una solució, però en realitat és un parche, perquè els alumnes estan perdent un munt de possibilitats per al seu aprenentatge, vull dir, estem retallant el seu brot per a donar-los una ràtio baixa i poder atendre'ls d'una manera que nosaltres pensem que és efectiva. Per això, la primera reivindicació que s'ha fet en aquest moviment, crec que en les votacions de l'altre dia, el primer que demanarem tots els professors que van votar va ser els de ràtios, perquè és la clau, les ràtios més baixes, segur que fallen. Això suposa que, clar, si invertim tot en el tema de reduir la ràtio per intentar que els tutors i el professorat no se tornen loco, significa que no vinguts no tenen recursos, que es matriculen i estan en una cadira, però no tenen recursos. Això suposa una frustració molt gran. Això significa que l'alumnat, en primera, per exemple, enguany tinguem en mitja per a més de 400 alumnes de l'AES. En primer de l'ESO tinguem més de 80 alumnes al DESE, en mesures de nivell 4 i de nivell 3. Això suposa també que l'alumnat amb mesures de nivell 3, per exemple, dislèxia, TDA, etc., zero. Valle Solleria, del Liceu de la Catòlica. Soc orientador també i jo en primer lloc volia donar les gràcies a les famílies, als meus companys i companyes que estem fent d'ací la vaga. Jo demà vaig a fer el meu tercer dia de vaga i ens volen dividir, volen enfrontar les famílies en el professorat i no ho van aconseguir perquè jo crec que ara estem més forts que mai. Jo he hagut dies que he estat molt decebut, tornant de conselleria, de això no pot ser, volen jugar amb nosaltres, però veure la força de tots els companys que seguim lluitant, que seguim treballant, jo crec que han aconseguit fer una marea verda, una posició molt forta i crec que això no van a destruir-ho. I encara que no aconseguim tot allò que volem, penso que tot això que ja hem construït crec que és molt més fort i el que són ells. Tinguem molta més dignitat i tindrem menys diners però molta més dignitat.
soc orientador, jo ara mateix estic en Isabel la Catòlica, els deberes que guai són 2 orientadors. En 2 orientadors hem funcionat molt bé, però què passa? Sorpresa, l'any que ve baixarem i jo desapareixeré d'aquesta escola perquè se quedarà sols un orientador, una orientadora. Vale? Nosaltres al final demanem això, una ràtio d'un orientador per a cada 250 alumnes i alumnes. Jo també soc coordinador de l'agrupació de zona, per exemple faig moltes hores extra, molta feina que me paga. També al final tot el tema dels nouvinguts també s'està afectant molt perquè al final això ve molt d'alumnat que volem atendre i no aconseguim atendre com hauríem perquè les meves companyes de PT, educadores d'educació especial no donen per a més. També ens retallen una persona, una mestra de música. Vull dir, tornen les retallades i al final també estem molt desgastats. Però no vaig a repetir-me perquè tot el que ja sabem, les ràtios, tema de climatització, tot això ho tenim igual en tots els llocs, la falta d'ombra. Però ja us dic, no defalliu, anem a seguir i anem a guanyar aquesta cosa. Moltes vegades arribem a pensar, estem tirant-nos pedres contra nosaltres, no? Vull dir, estem dient totes les mancances que tinguem i estem desprestigiant l'escola pública. La reflexió va per un altre terreno. Crec que els professionals que treballem en l'escola pública estem dignificant-la des del moment 1, no ara en la lluita, sinó des del moment 1. Vull dir, l'escola és tan bona com és per als professionals que té. Que estem suplint el que Conselleria no fa. Vull dir, en un gran esforç i en una gran voluntat i en molta vocació. Perquè és que de vegades he sentit algun comentari així i no és de veres, no és de veres. Nosaltres estem per damunt de tot això i estem suplint tot. I jo crec que som la dignitat de l'escola pública. Volia que quedara clar.